Les nenes tenen raó, va afegir la comandant molt enfadada. Són igualets que el supernyap. Ups! Aquesta vegada el Bernat i el Roger l'havien fet bona. Per culpa seva la No us vull tornar a veure mai més Pel pont. per el pont. Entesos? Entesos? Va Bramar la comandant. La comandant Farigola... No, la Farigola m'ho he inventat jo, La comandant... La festa, us ho asseguro. Aquell dia havien aconseguit entabanar, enredar. El Bernat i el Roger. Tot es veia a la pantalla de l'ordinador del tinent Borinot. Perquè té l'ull tancat. Sí. I si l'avisem? Què li diríeu? Has d'anar en compte perquè hi ha una lleó. Sí. Demana, petita, perquè no ho veu, Més fort, que no ho sento. Petita! Oh, ja tens... Qui la vulgui fer, busquem un lloc per seure a les taules. Sí, llavors com estarà? Molt bé. No va canviar, ja va. Està bé. Els crideu i no sabeu quins una altra vegada? Sí, ho està fent molt bé, a més. Ell no ha volgut avançar, però ho està fent tot el temps superbé. Ja està, tenim també, veus? Aquestes urpes?